Com esteu, pocs canvis en el temps a curt termini. Aquest dimecres també farà sol i a la tarda, això sí, apareixeran alguns primers ruixats puntuals cap a sectors del Pirineu, bàsicament en àmbits de muntanya bastant aïllats encara. De cara a dijous aniran una mica més aquests ruixats de tarda, concentrats sobretot en sectors del Pirineu Occidental, i el que esperem per divendres i pel cap de setmana de Sant Joan és un temps bastant similar, potser amb alguns ruixats més a la tarda, però que difícilment sortirien de sectors estrictament del Pirineu, o en tot cas puntualment prepirineu o sectors del nord de la Catalunya central. Ho anirem confirmant en tot cas de cara als dies vinents. Pel que fa a les temperatures, a l'alça més calor aquests pròxims dies, al voltant de dijous, divendres, esperem el pic de calor de la setmana, amb temperatures que divendres es poden enfilar fins i tot per sobre dels 35 graus en sectors de ponent, però en canvi de cara a cap de setmana tornaria a recular una mica el termòmetre i per tant la calor no s'acabaria d'instal·lar, o almenys la calor forta no es faria del tot insuportable. Acabem aquí, com sempre, amb un parell de les fotos que ens envieu.